Catalunya és, de llarg, la comunitat de l'Estat on hi ha més persones que renuncien a una herència, una xifra que no para d'augmentar. Segons les dades del Col·legi de Notaris de Catalunya, des del 2007 s'han multiplicat per 3 el nombre d'herències rebutjades. Només l'any passat, una de cada 10 persones que van rebre una herència a Catalunya hi va renunciar. Els hereus ho fan bàsicament per raons fiscals i pels deutes que hi ha sobre els béns. Però el Col·legi de Notaris recorda que en la gran majoria dels casos el valor dels béns supera les càrregues i en cas de dubte els notaris també recomanen no precipitar-se. Es pot acceptar el llegat a benefici d'inventari, una figura que permet valorar el llegat durant 6 mesos i respondre pels deutes només amb els béns de l'herència. Estàs d'acord? Vas decidir de renunciar. Són dades d'aquesta setmana del Col·legi Notarial de Catalunya que han causat força sorpresa en general i com que es tracta d'una qüestió d'interès general que a molts de vostès segurament els ha afectat o els pot afectar, hem demanat que ens acompanyi a l'estudi el degà del Col·legi Notarial, Joan Carles Oller. Senyor Oller, bon dia i bona hora. Molt bon dia. Això és una mica paradoxal perquè fins ara sempre s'havia parlat que aquell que rebia una herència és com allò que t'ha tocat la loteria, no? I aquestes dades i aquestes informacions hi posen una mica en solfa tot això. Sí, bé, és un fenomen ben significatiu, aquest que vostè esmenta i aquestes dades que hem posat en coneixement, molt vinculat, evidentment, a la crisi econòmica. De totes maneres, jo voldria dir que la gran majoria d'herències segueixen sent absolutament normals, no hi ha cap problema. Estem parlant d'un 10% aproximadament de casos. Efectivament, gairebé s'han triplicat. Jo diria, de totes maneres, que s'està estabilitzant aquest fenomen. L'últim any, el 2014, hi ha hagut només un creixement d'un 6% de la renúncia de les herències, vol dir que ja estem una mica estabilitzant aquest punt i podria anar vinculat una mica potser a la fi de la crisi econòmica. Jo, de totes maneres, voldria dir, apuntant al que vostè deia abans, que l'important aquí és que els ciutadans s'assessorin, vagin al notari, s'assessorin, i perquè en moltes ocasions, i en la majoria dels casos, perfectament hi ha solucions, hi ha alternatives bones per poder acceptar l'herència amb totes les garanties. Per què es produeix més aquest nombre de renúncies, si ho tenen detectat? Per la càrrega impositiva, pels impostos que s'han de pagar a l'hora de rebre aquesta successió, o per les càrregues que tenen els béns heretats, o per una combinació dels factors? És divers. També hi ha alguns casos que són per raons merament personals. De vegades renuncien els fills perquè volen que heredi el pare o la mare, o potser arriben a un acord entre els germans. Però normalment, i sobretot aquest increment que parlem, és per raons econòmiques i bàsicament seria per les despeses, fonamentalment per l'important que és la càrrega fiscal, són els impostos que s'han de pagar per rebre l'herència, i moltes vegades per les deutes de la pròpia herència. Analitzem aquests dos factors per separat. Parlem primer dels impostos. Després parlarem de les càrregues financeres, suposo que com a conseqüència de la crisi, i ara ho abordarem. Els impostos. El fet que una de cada 4 renúncies a tot l'Estat sigui a Catalunya, és a dir, el 25%, suposo que també cal atribuir al fet que Catalunya és un territori on hi ha més població, més activitat econòmica, hi ha més herències, m'imagino, més successions, però també una càrrega impositiva bastant superior a la mitjana de l'Estat. És a dir, de les 17 comunitats autònomes, en 11 està totalment bonificat l'impost de successions, com el cas, per exemple, de Madrid, que seria un territori més o menys homologable a nivell demogràfic i a nivell econòmic a Catalunya. I aquí s'ha fet una mica, hi ha hagut molts vaivens en aquest impost. Finalment, a partir de la reforma que va entrar en vigor el 2014, queda totalment bonificat només en la successió entre cònjuges. En quina mesura ha influït el fet que la càrrega impositiva a Catalunya sigui superior a la mitjana i a la resta de l'Estat? Ho desconeixem. Hi pot haver influït, evidentment, però pensi, per exemple, que aquestes reformes de 2014, com vostè bé deia, i aquest any l'increment només ha sigut un 6%, o sigui, no hem detectat aquí un increment significatiu. Bé, hem de recordar també, per una altra part, que les herències entre cònjuges o en favor de la parella estable encara gaudeixen de la bonificació del 99%, o sigui, estan pràcticament exentes, són la gran majoria. Quan hi ha testament, o sigui, els catalans, la gran major part del testament s'ho deixen recíprocament la parella o el matrimoni, i després les herències en favors de fills i descendents encara tenen també unes bonificacions molt elevades, normalment superiors al 60 o al 70%. Bé, pot ser un motiu, evidentment,
però no hauria de ser determinant perquè poden haver solucions. Si el problema és una manca de liquidesa, per exemple, per poder fer front al pagament de l'impost, hem de recordar que no es pot disposar dels fons de l'herència normalment si estan en comptes de les entitats financeres fins que hagis liquidat l'impost de successions a la Generalitat, però de vegades es pot obtenir un petit crèdit pont, etc. Seria greu i de vegades que pugui renunciar-se a una herència que realment els béns pugen molt més que les despeses que hi puguin haver simplement per aquests motius que tenen solució. Ara passarem als casos particulars i a les solucions que poden tenir a l'abast les persones que heredin. Però abans m'agradaria comentar-li, com li deia, l'aspecte més relacionat amb la crisi. És a dir, aquests últims anys han estat uns anys de crisi econòmica brutal i això potser vol dir que moltes persones han hagut de rehipotecar els seus béns i, per tant, han deixat en herència càrregues financeres. Perquè hem de recordar també que, de la mateixa manera que s'hereden els béns i les propietats, s'hereden també els deutes i les càrregues. I m'imagino que en això sí que han detectat un augment de béns que se cedeixen en herència i que tenen càrregues importants com a conseqüència que molta gent, per sortir-se'n, els últims anys ha hagut de rehipotecar propietats, ha hagut de altres propietats de fills, per exemple, d'altres germans. És així, això? Efectivament. Aquest és probablement el fenomen que va més vinculat directament a la crisi econòmica, herències que hi ha una part important que és el deute. Hauríem de distingir entre el que és l'herència deficitària, és a dir, que els deutes superen el valor dels béns, amb la qual cosa aquí no cap més que la renúncia, evidentment. A més, hem de recordar que aquí sí que és on hi ha el perill i és important l'assessorament, perquè els hereus, al final, en principi, responen també, si no n'hi hagués prou amb els béns d'herència, amb els seus propis béns. Això, com ara podem comentar, té solucions, però aquest és un perill. Ara, amb la majoria dels casos, simplement tornem una mica al mateix, hi ha deutes, però els béns de l'herència superen el valor, però potser no són béns liquidables, són immobles o que es puguin liquidar fàcilment. Aquest és un fenomen que ens hi trobem sovint, però també normalment poden haver solucions, perquè a la millor es pot realitzar algun d'aquests béns, es pot arribar a algun acord amb els creditors, es pot a la millor arribar a un acord amb un dels hereus que realment aquest sí que pot fer front amb aquesta situació i finalment en qualsevol cas el que és molt recomanable és l'acceptació a benefici d'inventari, perquè així ja ens assegurem que en cap cas nosaltres respondrem als nostres propis béns de l'hereu dels deutes que hagués deixat el causant, la persona que ens ha deixat l'herència. O sigui que mentre no sigui l'herència deficitària, que superi el passiu o l'actiu, doncs bé, poden haver aquest tipus de solucions i aquests sí que són la majoria dels casos en els que ens podem trobar. Que aquesta és una, en realitat, que inclou el nostre dret civil, de la figura aquesta de benefici d'inventari, el dret civil català, i què ens permet concretament? Ens permet no haver de respondre, com diu, amb el nostre propi patrimoni per les càrregues d'aquesta herència, no? Efectivament. El benefici d'inventari el que fa és limita la responsabilitat de l'hereu als béns de l'herència. O sigui, nosaltres, de vegades, què passa? Que sabem que hi ha deutes o tenim la por que puguin haver altres deutes que no coneixem encara i necessitem un temps per esbrinar, per veure quins són aquests deutes. Llavors el que podem fer és acceptar a benefici d'inventari, amb la qual cosa ja tenim la tranquil·litat que en cap cas respondrem als nostres béns. Llavors, aquí també hem de dir que el dret civil català, sabem que tenim un dret civil propi, un codi civil aquí a Catalunya, doncs té una legislació que en aquest sentit és bastant avançada i és molt favorable als drets del ciutadà, dels hereus, en el sentit, així com per exemple amb altres drets, com el dret estatal, per exemple, el problema que hi ha és que el termini per acceptar benefici d'inventari són terminis molt breus. Quan vas a fer l'escriptura d'herència amb el notari, resulta que ja t'ha passat el termini i ja no pots gaudir d'aquest benefici legal. Mentre que aquí hi ha un termini de 6 mesos, que a més és el termini que hi ha per pagar voluntàriament els impostos sense recàrrec, i on la majoria de ciutadans ja fan les herències, i aleshores tranquil·lament es pot fer en el moment davant del notari, i inclús després, dintre 6 mesos, encara que no hagis dit amb l'escriptura d'herència que acceptes a benefici d'inventari, doncs ho podries fer després sempre que fos dintre dels 6 mesos. O sigui que es donen moltes més facilitats. La pràctica majoria de les herències es poden acceptar i gaudir d'aquest benefici. I si ho dic malament, rectifiquin, però segons entenc, aquesta figura de benefici d'inventari el que com a mínim et garanteix és que et quedaràs igual.
Exacte. És o no? És exacte. En cas de rebre una herència. O sigui, el que et garanteix... En el pitjor dels casos et quedaràs igual. Amb el pitjor dels casos perdries tots els béns de l'herència, però et quedaries igual com estàs. En cas que les càrregues de l'herència fossin superiors, no et repercutiria en el teu patrimoni personal. Efectivament, així és, ja és prou important. Et dona una tranquil·litat. Jo crec que... Jo penso que de cara al futur, amb aquesta legislació, tot i que ja és molt avançada i dona moltes facilitats als hereus i als ciutadans, però potser encara hauríem d'anar més enllà. Jo crec que avui en dia, en fi, la nostra realitat social, tret d'un cas en què hi hagi hagut una ocultació fraudulenta dels béns per part de l'hereu, etc., jo crec que en cap cas s'hauria de respondre pels hereus amb els seus béns personals. I potser, com que s'està revisant el Codi Civil de Catalunya, etc., valdria la pena tenir-ho en compte de cara al futur. En tot cas, és important aquesta dada i aquesta reflexió que vostè ens ha anat traslladant al llarg de l'entrevista, en el sentit que la major part de les herències surt a compte acceptar-les. És a dir, és una minoria o una immensa minoria el nombre de casos d'herències que hi surt perdent la persona que hereda, no? Per tant, això no quadra molt amb aquestes xifres de renúncies. Això vol dir que les persones que renuncien o estan mal assessorats o estan mal assessorats. Bé, jo crec que efectivament hi ha solucions a la majoria dels casos. Jo voldria, primer... Convé informar-se i assessorar-se. Convé informar-se i assessorar-se. Jo voldria desdramatitzar-ho. Com hem dit al principi, la gran majoria d'herències no tenen absolutament cap problema. I amb els casos en què puguin haver deutes o hi ha la sospita de que puguin haver problemes per deutes de l'herència, etc., doncs aleshores el que cal fer és, abans de precipitar-se potser i renunciar, assessorar-se, perquè segurament hi ha solucions i, en fi, es podria perfectament acceptar l'herència, pagar els deutes i després quedar-se amb la resta de patrimoni i no precipitar-se. O sigui, el resum seria aquest, efectivament, assessorar-se, perquè són molt pocs casos en què realment potser hauríem d'anar a una renúncia d'herència. I en el cas extrem que la persona arribi a la conclusió, o sigui, realment amb els números sobre la taula s'hagi de renunciar a aquesta herència, què passa llavors amb aquesta herència? On va parar? Sí, s'ha de distingir si hi ha testament o si no hi ha testament. Si hi ha testament, bé, s'ha de veure si en el testament s'ha previst un substitut per l'hereu, aleshores hereda el substitut. Si no s'ha previst un substitut i hi ha altres hereus, aleshores es produeix el que s'anomena el dret de créixer. Augmenta la part, diguéssim, els incrementa la part dels altres hereus. Si no hi ha altres hereus o renuncien tots, o no hi ha testament, aleshores s'ha d'anar al que s'anomena la successió ab intestato. S'ha de fer una declaració d'hereus, que en el cas de les herències a favor del cònjuge, ascendents o descendents, s'atorga davant de notari, i quan hi és a favor de col·laterals, en favor de germans, nebots o cosins germans, s'atorga davant del jutge. En darrera instància, si han renunciat tots o ja no queden parents dintre d'aquest àmbit, hereda la Generalitat. I què fa la Generalitat amb aquests béns? Bueno, la Generalitat, per imperatiu legal, ja és acceptada a benefici d'inventari. Per tant, ja no respon, només respon amb els béns de l'herència. Normalment, en aquests béns, doncs aleshores, normalment, si hi ha deutes, doncs pagarà els deutes i quedarà amb el remanent, diguéssim, assessorament suficient dels seus propis gabinets jurídics per procedir d'aquesta manera. Es pagaran els deutes que hi puguin haver i, finalment, quedarà amb els seus propis béns, que normalment hi ha una previsió en el propi Codi Civil que aquestes herències s'han de destinar a finalitats socials, etc. Està regulat legalment. En alguns casos, percentualment, a nivell de tots els milers i milers d'herències que es fan a Catalunya, és un percentatge petit, però es dona en alguns casos i de vegades amb herències importants. Molt bé. Doncs, senyor Joan Carles Oller, degà del Col·legi Notarial de Catalunya, moltes gràcies per acompanyar-nos i per informar-nos sobre totes aquestes qüestions. Moltes gràcies a vostès. Que vagi bé. Fins ara.